Com cada dimarts, hi ha hagut sessió al Parlament i un dels temes tractats ha estat la lluita contra la corrupció. Els partits han reconegut la tasca de la Fiscalia i han rebutjat els intents de pressió del Ministeri Fiscal. D'altra banda, el Partit Popular ha qualificat la construcció del pont de Son Espases d'escalèstric desmesurat. Tots els partits del Parlament han donat suport unànim a la feina dels fiscals contra la corrupció. Han rebutjat les amenaces i intents de pressió als representants de la justícia i les forces de seguretat. També s'han compromès a vetllar per preservar la presumpció d'innocència, la igualtat davant la llei i el secret de sumari. Aquest consens contrasta amb el desacord que govern i oposició tenen en temes com el tramvia de la platja de Palma, que segons el PP no pot continuar endavant. I és que el ple de cort i del Consell va aprovar amb els vots en contra del PSIP i el Bloc demanar a mobilitat la paralització de la proposta. Una altra infraestructura que genera polèmica és el pont de Son Espases. Els populars en critiquen l'impacte ambiental i opinen que el govern ha construït un escalèstric més propi del segle XX que de l'actualitat. Una postura que el govern no comparteix. Però més, senyor conseller, vostès utilitzen triquiñuelas legals per exonerar-lo d'estudi d'impacte ambiental. Silenci. Se rubrica el pont com a millora de la carretera de Valldemossa i vostè l'exonera d'estudi d'impacte ambiental. El que no entenc és que no tenia vostè aquesta mateixa preocupació quan va escortarar Mallorca i Eivissa amb autopistes, rotondes elevades, ponts desmesurats. Per tant, és increïble. Jo ho dic perquè els ciutadans podrien pensar que vostre frega l'hipocresia més absoluta amb aquesta pregunta.